L'últim dia, un drama total, la gira mundial? Amarat de tradició, l'atractiu modern del Japó és tan fascinant com la seva rica història. Allà, els nostres competidors van experimentar els entreteniments innovadors del Japó. I en Harold va glorificar el paper del Japó al món de les arts marcials. La cosa es va acabar amb una de les eliminacions més llargues de la història d'un drama total. El sacrifici d'en Harold fa que ara tinguem 3 guerrers menys i ens en quedin 14 amb 1 milió de papers pel millor a un drama total, la gira mundial. Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol. Feu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc. Sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total, la gira mundial. Qualsevol cosa que sàpigues fer, jo la sé fer millor. Sierra, què fas? No t'agraden els massatges de peus? Sí, normalment, però a mi no m'agrada que em toquin els peus. Sabies que hi ha un punt de pressió entre els ossos tarsals que pot paralitzar tot el cos temporalment? Està bé, però ja pots parar ara. No us adormiu mai quan tingueu un fan a la vora. És la regla número 1. Sabeu on venen sabates amb candau? El ioió d'en Harold? D'on l'has tret, l'aixauna? El molt idiota me l'ha volgut regalar. Em sap molt greu que se n'hagi anat. Ei, com esteu tots per aquí? És el que us demanaria si m'importés. Passo, aparteu-se. A on ens porteu ara? Sisplau, pot ser un lloc on no hi hagi cap màquina de joc del milió? Ni pandes! Ni carmels de cua de peix. Què? Goes de peix? A on? El nostre destí és tot el que heu demanat. Gràcies a haver-me mirat una vegada i una altra, la primera i la segona temporades, puc dir amb seguretat i sense dubtar-ho que si en Chris diu una cosa, en vol dir una altra. Ai, aquest Chris. Hi ha unes turbulències molt fortes, cordeu els cinturons! Canvi! No cal que diguis canvi. M'agrada dir-ho! Canvi! Ens morirem! Perfecte. Hauríem de jugar net i dir-los la veritat? No! Benvinguts, nois, al Yukon! Ens dieu on són les jaquetes? Tranquils, he encarregat abrics per tots vosaltres. Trigaran setmanes a fer-los, però de seguida que arribin us els donaré amb molt de gust. Potser ens hauríem de pillar per escalfar-nos? Sisplau, jo ja tinc nòvio! Em pots abraçar a mi, nen? Fa fred sense guants. Xocolata? Sí que em ve de gust. Oh, molt millor. Te n'acabaràs? Esclar que sí, és la beguda preferida d'en Chris. No! La meva... Després del suc de tomàquet. Això no surt al web dels fans com... Vaig anar al teu institut i vaig parlar amb tots els teus mestres per la biografia no autoritzada que estic escrivint. Van dir... D'acord, continuem.
Travessar aquest riu glaçat de la tundra congelada del Canadà era fàcil quan el riu estava totalment congelat. Però gràcies a l'escalfament global i a l'Owen, per fi comença a ser molt més interessant la Terra. Vull dir... perillosa! Bé! La prova d'avui es diu Un drama total del cos congelat! Els equips han de travessar aquest abisme aquós saltant d'un bloc de gel a l'altre. El primer concursant que arribi a l'altra banda ha d'anar cap als trineus de gossos i fer la funció del gos. Arrossegarà el trineu fins a la meta i pel camí ha d'anar recollint la resta de l'equip en uns punts de trobada marcats. El primer que arriba tria trineu. O sigui que aneu ràpid! No patiu, si caieu a l'aigua estem legalment obligats a salvar-vos. Per això tenim 2 bussos riu avall que us trauran de l'aigua. Esteu preparats per una cursa boja pels blocs de gel? Perquè, nois, ja us he de dir que poso la directa! Els que anem a parar massa lluny del trineu anem de dret cap a la meta. Així no perdrem temps parant a tots els punts de trobada. Molt bé. Genial! Quin premi té aquesta prova? Qui ha dit que té premi aquesta prova? Ja hi ha hagut 3 eliminacions. Ens deus uns premis. Hi ha d'haver un premi. No som tants perquè em vagi eliminant un a cada episodi. Sí, però hem descobert que els equips s'esforcen més quan es fan proves d'eliminació. O sigui que aquest any no hi haurà una pauta concreta. Cada prova es pot acabar amb una eliminació. Així m'agrada. Preparats? Llestos? Va! Hola, Tyler! No, sóc la Lindsay. No ho entenc, nois. Sóc el concursant menys esmentat en tots els blocs de fans. Fins i tot fan més cas en Zig, i això que ells sempre l'eliminen primer. El pitjor de tot és que venint cap aquí, la Lindsay m'ha dit Noah. Noah! S'ha de fixar més en mi. Si la sonada ho pot fer, nosaltres també. Vinga! Ui! No, espera't, col·lega! Doncs... vaig tirant jo, d'acord? D'acord? Guai! És molt fàcil! Caram, de moment vaig... Dalt, jo! Aguanta, aguant! Os polar dolent, no tinc cap ganes de penjar una esquela al bloc d'en Cody. Entesos? Ja vinc, Cody! Oh, gràcies. Ja saps que som d'equips diferents, oi? La meva mare va educar un cavaller. Els equips són irrellevants. Quan tinc en Jeff al costat, mai ententen els altres nois guapos. Perquè quan tinc en Jeff al costat, no parem de morrejar-nos. Però ara que estic sola, trobo a faltar en Jeff. Ei, per què no tomes escalfor? Oh! Oh! T'has deixat? Vinga, simpàtic! Ah! Em segueix! És massa lluny! Pots arribar! Salta! Ràpid! Oh, gràcies per agafar-me. Gràcies per fer-me un petó. Ha sigut un accident. L'accident d'un home és el tresor d'un altre. Tinc una mena de nòvio. Tens un nòvio o tens una mena de nòvio? Tinc una mena de... un nòvio. Una mena. M'he ofuscat, però no m'enamoraré. Us ho juro. Ja sóc a prop dels trineus, genial! No puc. Braços congelats. Oh, estimat Cody, si un de nosaltres s'ha d'ofegar, vull ser jo. Jo també. Oh!
Espera't, que vols fer un pacte secret amb mi, Alejandro? Un pacte? Oh, Bridget, per mi. Això és molt més important que un joc. Ah... Has d'arribar a l'altra banda, i ràpid! Un moment! Què penses? Oh! Corre, Cody! Cody? Has de seguir el camí del gel. Molt bé. I, per sort per tu, en DJ ha arribat primer. I li toca fer de gos, o sigui que tu podràs disfrutar del trajecte. Que còmode! Què et passa ara, noi? Ho sento, això de tornar a ser al Canadà em recorda la mama. Tot aquest gel és com el seu congelador. Oh. Sí. Courtney, la primera amazona que arriba. Agafa un trineu i comença a estirar. La Heather ha arribat al mateix moment. L'hauríem d'estirar totes dues. Sí... No. Quan hi ha un empat anem per ordre alfabètic. Heather, em pots ajudar? Què vols que faci, Courtney? No l'he inventat jo, l'alfabet. Ostres, no! Em sembla que sí. Oh, mira! Un altaveu! El nostre de fer música! És radioactiva la caixa? Que no és radioactiu avui dia, Tyler. No trobo la ràdio per enlloc! Em sembla que l'ha robat algú. Ah, ja està! Per fi! Sí! L'equip Victòria va primer! Un moment! Com funciona l'Ernest? Ni una paraula, DJ. Tu ves tirant Molt esportiu, això. No mutileu gaires animals pel camí, avui. Au! Ei! No pots... Oh! Corre! Us sembla que sobreviurà algú al repte més fred de la història d'un drama total? Feu les vostres apostes i creueu els dits. Els resultats d'aquí un moment. Com m'has trobat? He seguit les teves penjades. Bastant fàcil. Calces un 38 i gires molt el peu dret cap a dins. Arri, Courtney, arri! Au! Para! M'encantaria, però et fa córrer més, això. Au! Ho sento. Fuetades? Amb un fuet de cuiro? Quan arribi el moment me les pagarà, ho juro. Oh, si veus algú, crida! Ei, veig en Tyler! A part de mi! Oh, veig en Noah! Noah! Algú ens ha robat la ràdio, saps? Lindsay, ara només hem de recollir la Bridget i arribar a la meta. Per fi en guanyarem una! Que bé! Ja sóc a casa! Oh, et vols oblidar del congelador de la mama? Ja no hi pensava, fins que ha dit... casa! Mira, un punt de trobada. Esperem-se aquí. Em sembla que jo hauria d'anar cap a la meta. Els nostres equips ens trobaran aquí. Reserva les forces. Tens fred? Té, la meva camisa. No em puc congelar. La meva sang llatina no ho permetrà. I si tu et poses malalta i el teu equip t'expulsa, no et podré conèixer millor. I em sabria molt, molt greu. No et vull fer patir, Al, però... Vaja, qui dona la seva camisa en ple àrtic congelat? Ah, és que és tan... Ah! Tinc nòvio! Oh, i en Harold vinc de dir, ets una deessa, i jo li dic, ja ho sé. De veritat, noies, no m'hi... Estem parlant! No veig cap senyal per aquí. I tu? Que estrany. On és el camí de la meta, DJ? No en tinc ni idea! Les llàgrimes se m'han congelat i fa 10 minuts que no m'hi veig! Per què no ho deies? Ho he intentat i tu m'has fet callar! Oh, una poca petita! He atropellat una foca petita? Sí! Ha caigut per una esquerda del gel. Què? L'hem d'ajudar! Oh, mira, la foca ja torna a pujar! No la sento! Ja està, veus? Vinga, anem! Vaja, sembla el meu trineu. Però no et puc pas deixar aquí tota sola. Vés-hi, jo correré fins a la meta. Em sembla que encara tenim temps per un altre accident.
Vols pujar? Vull un ordre d'allunyament. Què et passa, Owen? Fa hores que no menjo res. Tant de bo fóssim a Rússia a hores d'ara. Estan fent el pastís més gran del món. De què deu ser? És igual, és un pastís. Vinga, Tyler, ens hem de moure. I em moc! No, fas mim només. Són les sabates de vòlei! No van bé pel gel! Si el concurs fos arrossegar un trineu per una pista de vòlei, hi hauríem guanyat nosaltres! Oh, ostres! Què t'ha passat, Bridget? Estava fent un petó a l'Alejandro i la cara pupal s'ha ficat al mig. La veritat és que et veig molt afectada. Segur que seria una cançó increïble al cas! No! Oh! Hola, noies del cor! Quin pal! Em pensava que ja no hi pensaves en el repte musical. I què més? És la meva prova preferida! El meu pobre cot ja no pot més. Batega ràpid com si no has calmés. Els tinc partit perquè m'han fet mal. Se m'ha enganxat la llengua al pal. Ha badat, l'ha cagat, s'ha enganxat la llengua al pal. Em va fer creure tot el que em va dir. I em tanca els ulls amb el trineu a fugir. Se n'ha anat i segueixo aquí. Molt bé. La veritat, tireu-me aigua a la cara! Amazones, aneu! Un moment! Aigua! A la cara? Ja m'agradaria, però només tinc una ampolla per mi sol. Ho sento. Bona sort! Va, tio, mou-te, haig d'anar a un lavabo o a un altre riu, ràpid! Tinc uns dits superforts. Els metges no s'ho expliquen. A la primera classe de piano vaig trencar el piano i llavors em vaig dedicar a l'esport. Mireu, una cosa que no és neu! És la meta, allò! Ostres, resulta que has fet molta volta! Doncs recte, DJ! No veig cap al patineu! Serem primers! Gràcies, mama! Molt bé! Owen, inclina't cap endavant. Molt bé! Últims? No pot ser que hagi treballat tanta estona per res! De fet, l'equip Victòria ha travessat la línia d'arribada sense la Bridget, o sigui que són els últims. Què? I això vol dir que l'equip Amazona és segon i l'equip en Chris és molt superguapo és primer. Sí! Molt bé! Alt, company! Alt, no em deixis penjat! Alt! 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 Segurament la Bridget l'ha espifiat perquè jo vaig quedar maleït a Egipte. Vaja, una foca petita? Vinga! Només em creuré que no estic maleït si no m'expulsen de l'equip. I és impossible! Victòria, tinc 3 bosses de vomitar plenes de cacauets pels 3 que us quedeu. Lindsay i per l'Aleixauna. Per tant, falten en DJ i la Bridget. Oh, en DJ, un perill per la salut dels pandes, els ocells i ara les foques petites, que podries haver evitat si no haguessis plorat i els ulls no se t'haguessin congelat i així el teu equip no hauria perdut. Gairebé sembla que estiguis, no ho sé, maleït. Bridget, les raons perquè facis el salt tu són fer-t'ho amb el pal. De fet, hauria de dir morrejar el pal. Si tots dos som aquí, qui pilota el nostre avió? Està controlat.
Repeteixo, avió no registrat. És una zona d'exclusió aèria. Canvi, em sent? L'última bossa és per en... DJ! No estic maleït! Vull dir, ho sento, Brits. Bridget, unes últimes paraules abans de fer el salt de la vergonya? Sí, l'Alejandro va veure que és una bona persona. Oh, mira que tard que és! Alejandro! Dolent! Dolent! Sembla que el paracaiguda s'ha enredat una mica. Suposo que li havíem d'haver tret el pal, No ho havia previst, això. La Bridget era prescindible, tots ho són. La veritat és que alguns seran més difícils que altres, però d'un en un tots aniran cap avall. Ostres, ho he fet superbé avui! Els hi he salvat la vida a tots només amb els meus dits. Tothom sabrà qui és l'autèntic Tyler, ara! Missió completa! Ho sento, Noah. Aconseguirà que la Lindsay se'n recordi d'ell, en Noah? En Tyler! Descobriu el pròxim dia un drama total, la gira mundial.